de la modificació de crèdit hi ha tres partides que són les que més incidència han per a quantia econòmica, no? Era primera i de 2 milions d'euros per bastir la residència geriàtrica de la gent grana de Baix Aran. Després hi ha una de 1.200.000 euros que era millora d'accés i arentur natural. D'aquesta partida anarà després hi ha un retur de 40% que ven de fons europeus, de FEDER, i després hi ha compromís també de la Diputació de Lleida de complementar amb un 25% també aquesta partida. Per tant, anarà amb una inversió de Consell General d'Aran de Prupret un 40% d'aquesta millora en els accés i als entorns naturals. Ja hi ha altra partida important de 163.000 euros que la destinarem a la millora de l'accés al poble de Munt-Montcorbau. Aquest any ens endarrereix que era millora de la rotonda de Vilac entre direcció a Munt-Montcorbau i ara hi continua l'ampliació de la carretera en qui hi ha l'Urcall de Montcorbau i Munt. Són 163.000 euros, com he comentat. I després hi ha les altres petites partides que són totes en inversió de petites intervencions que ara el Consell en Infraestructures. De tots aquests diners ja sent de remanent de tesoreria del propi Consell General d'Aran, per tant d'un remanent que en aquests moments és de 6 milions d'euros. Aquesta modificació absorbís 4 milions apropiats i d'aquests 4 hi haurà un retur de prop de 700.000 euros que havien d'aquest cofinançament que he dit de FEDER i de la Diputació de Lleida.